qüestionari, que s'assumeguin millor vostès. És un qüestionari molt senzill, però que conté preguntes de gran importància psicològica. Sempre ho fem davant de parelles que aspiren a iniciar una relació sentimental. Així que, si estan a punt, començarem. Per mi, fantàstic. Per mi, també. D'acord. Els agraden els animals? Boja. A mi, també. Qui no se'ls agrada? A mi, les dones. Què vols dir? Ai, perdó, pregunta per animals. Doncs m'agraden els gossos. Què se'n duria a una illa deserta? Amb un llibre. Jo també. Sobre quin tema? Sobre sexe. Jo un llibre sobre receptes de cuina. Tenen una quasi plena coincidència d'interessos. Tots dos tenien un llibre. Sí, és magnífic. És una gran sort. A veure, els agrada mirar la televisió? Només a la nit. Jo també. A la nit? Han de concretar-me els programes. Pel·lícules, documentals, informatius... Pel·lícules. Jo també, pel·lícules. Quines pel·lícules? De sexe. A mi m'agraden les de sexe. A mi m'agraden les de Billy Wilder. Molt bé. En aquesta també coincidim. A tots dos ens agraden les pel·lícules. Sí, és magnífic. Què farien un diumenge a casa de pluja i fred? Vol dir... i això? A casa? Sí, efectivament. Qui contesta primer? Domini, jo penso que un home i una dona només poden fer una cosa, sigui diumenge a la tarda o dijous al matí. Quina cosa? Sexe. Ja. I vostè? Jo aprofito els dies de festa per fer neteja. En una casa sempre hi ha una cosa o una altra. Molt bé. Malgrat petites diferències, coincideixen en els punts més essencials. Penso que poden harmonir-se. Ah, sí? Vostè creu que ell i jo... Decididament. Quins són els seus temes preferits de conversa? Jo habitualment parlo dels preus del súper amb les meves dones. I de la jet set, així quan fan alguna cosa escandalosa. Preus de súper i jet set. I els seus? És difícil, perquè m'agraden temes més variats, però sovint giren a l'entorn del món del sexe. És bastant problemàtica, la seva visió del món. Sí, quan no m'ocupo del tema, o ja fa el mono. Ha entès el joc de paraules, no? Monotemàtic. Té un sentit d'humor força dur. Tot el que jo tinc és dur, canta. Què vols dir? És un acudit. Bé. Per acabar, necessito que em parlin d'una experiència forta que hagin viscut alguna vegada a la seva vida. Una experiència colpidora, que els hagi marcat. Però no me l'expliquin a mi. Expliquin-se-la l'un a l'altre. Qui comença? Vostè mateix. Doncs no ho sé. A la meva vida no hi ha experiències colpidores, no ho sé. Busquin en la seva memòria, en el seu subconscient. Segur que trobarà alguna experiència per explicar. Ah, ja ho tinc. Recordo un dia que tenia 8 anys. Era un dia plujós, fosc, i llavors, pam! El meu pare em va pegar. No recordo per què, he oblidat el motiu. El que sí que recordo... és el bolet. Ja no em va tornar a pagar més, eh? És l'experiència més colpidora que recordo a la meva vida. Veu com tenia alguna experiència per recordar? I vostè? Serveix qualsevol experiència? Efectivament. Mentira, un dia vaig anar a un petit club de luxe, un d'aquests cars, un bon amic meu. No sé què celebraven, però el cas és que havien begut. I ja saps com van aquestes coses. La beguda fa que et sentis més valent del que ets.
hi ha dues titis cadascú. Ell dues i jo dues més. I tracatrac! Dues ties cadascú. Però a l'hora de la veritat, el meu amic es va dormir, perquè duia un pot de whisky força important. Aleshores ja entens, amb les quatre putes tot sol, només amb un preservatiu. Vols te'n dirà que m'hauria pogut tirar les meves i prou. Però el cas és que ja havíem pagat i tenim dret a la consumició. De manera que vaig treure rendiment als calés. Les vaig deixar encetades, pobretes. És un altre acudit? És tan real com la vida mateixa. No puc casar-me amb un home com aquest, senyoreta. Perquè jo mai podria estimar un individu així. És un maníac! Què vols dir? L'enquesta funciona? Tots dos ens enduríem un llibre al desert. En sèrio? He dit alguna cosa inconvenient? És possible. Potser li hagi molestat que només utilitzés un preservatiu. No crec que sigui aquest el detall que l'hagi molestat. Hi ha gent delicada al món. I ara què fem? Què vol dir? A què refereix? Com ho té aquest vespre? Jo aquest vespre tinc un sopar amb el partit polític del meu home en una festa a la seu del seu partit polític. Llàstima, perquè ja us ve. És un acudit? Oh no, m'agrada el teu cul. Parlo molt seriosament. Sembla que no l'ha sentit. Vol dir? Un tallat, per favor. Aquí tria molt a servir, sempre és ple de gent. Ja. Heu d'esperar mitja hora per aconseguir aquest te. És d'això que pren? Sí, és tan llimona. Doncs té un gust estrany. Doncs és te, amb sacarina i llimona. Ai, tinc una pressa d'espant d'aquí, 10 minuts i ja sé la tele. El vol? Li puc servir aquest. Jo ja en demanaré un altre. No, gràcies. Encara no l'he començat a prendre i no tinc cap pressa. Puc esperar. No pateixi, encara em queden 8 minuts. Un cafè amb llet, sisplau, jove. Ha canviat d'opinió. Què vol dir? Abans ha demanat un tallat i ara un cafè amb llet. I què? Tant és, no? Tenim només 3 minuts. D'aquí 3 minuts he de ser maquillatge. Un cafè, sisplau. Em dedico a viure, senyora. A viure? Un dia em vaig cansar de les presses. Vaig dir prou i aquí estic, sense presses. Al cap i a la fi, la vida són 4 dies. Sí, però 4 dies copetejats. I 3 no, 2 minuts em queden. El cafè, sisplau. Ha tornat a canviar d'opinió. I què? Ara ha demanat un cafè. Ja. I què vol dir? Que potser al final li vendrà de gust prendre's un cigalot, eh? Que li vendrà de gust, què? Ja sap el que vull dir, guapa. Que si vol un cigalot, no li cal esperar el que em ve. Podem anar al lavabo i li servirà jo mateix. Què li sembla? Són aquí al darrere. Em sembla molt primari, la veritat. Jo només estic oferint una alternativa al cafè amb llet, guapa. En 3 minuts la deixaré servida. A punt, i no farà tard. Molt graciós, maco. Ah! Està nerviosa. Té els xacres tanquiats. Fes el que me fes el cuerpo y a veces loco. Xantatge. Ui, vida meva, xantatge. No em diguis vida meva. Està bé, Beth.
Tampoc vull que em diguis Pep. També és un xantatge, que no hi dius d'aquesta manera. Com tu dius. De favor, no em diguis Pep. I com vols que em dirigeixi a tu? Pel teu pseudònim, Mr. X? Mira, no crec que m'hagis de dir res més en el que ens sigui la vida. O sigui, és millor que no em parlis mai més. Ni vida meva, ni carinyo, ni verd ni blau. És que és millor que no en parlem tu i jo. Ja en tinc prou de conversa amb tu. Per avui estic saturat. Prou! Mira, l'únic que vull que sàpigues que no tornarà a entrar a la mateixa sabateria que tu. Això és l'únic que vull que sàpigues. N'hi ha moltes altres de sabateries. No, no vulguis confondre'm. He dit que no entraré amb tu a la mateixa sabateria que tu. Trobo que exageres, carinyo. Ja hi som? Què t'acabo de dir? Vols que no em diguis carinyo? Escolta, carinyo, vida meva, Bert, Albert, deixem els de romansos, dóna'm les sabates i punt. No! No et donaré les sabates. He fet un ridícul lamentable, així que no hi ha sabates. Em torna a caure la cara de vergonya cada cop que hi penso. Doncs no hi pensis, carinyo, vida meva, Bert, Albert. Però que no te n'adones el paper que hem fet? Jo crec que la dependenta li s'ha fixat. Per l'amor de Déu! Tampoc no crec que sigui un problema teològic. Mira, calla, fes a favor, calla. Un forat com el que portes al mitjó, és impossible que no se n'hagi adonat. Estic segura que molta gent normal porta forats al mitjó. Sí, però la gent normal, quan va comprar-se unes sabates, es posa mitjons sense forats. Jo no sabia que hi havia un forat al mitjó. Tu sabies perfectament que el teu mitjó tenia un forat, un enorme forat, del qual se't veu tot. Tot? Què vol dir tot? Tot vol dir tots els dits, del dit gros fins al dit petit, amb les seves respectives ungles, tan llargues que sembla que no te les hagis tallat mai. Ha estat un accident. No ha estat cap accident, simplement és una deixada. Està bé, carinyo. Prou de dir-me carinyo, t'ho adverteixo. Mira, em donarà les sabates o no? No! Només perquè tinc forat, o pitjor. Et sembla por? Una cosa així és motiu de divorci. D'acord, doncs vull el divorci. Doncs fes el divorci. Me vaig a casa de la mama. Molt bé, us adeu. El meu advocat et trucarà. Ja li donaré a ell les sabates. Estúpid. Estúpida. No em tornaràs a veure mai més. Millor. Carinyo, suposo que t'has adonat, que no parla de debò. Em sents? Toc, toc. Qui hi ha? Ja va, ja va. Un, dos, tres, quatre. Fins aquí, quatre passes. Nyé. Ah, ets tu, Sally? Passa, passa, t'esperava. Fa fred? No, fa calor? Vaja, qui ho diria? Vols donar-me el teu abric? Per aquí, sisplau. Oh, és un abric fantàstic. On l'has comprat? Asseu-te, sisplau. A què em vols prendre? Si l'aspirant vol donar una impressió de naturalitat a la seva visita, és necessari que calculi acuradament els seus moviments, conèixer el terreny és essencial.
En segon lloc, no demostrar sorpresa davant de qualsevol petició que la seva visita pugui formular-li. Aquest efecte cal que estigui preparat per tot tipus de peticions, ja que els éssers humans tenim desitjos molt variats. Tap, tap! Ja va, ja va! Qui és? Un, dos, tres, quatre. Fins aquí, quatre passes. Nye. Ah, ets tu, Sally. Passa, passa. T'esperava. Fa fred? No, fa calor. Vaja, qui ho diria? Hem, hem. Oh. Aquí, sisplau. Oh, és un abric fantàstic. On has comprat? Què vols prendre? Un ou ferrat? Vaja, no sé si la gallina n'ha posat nou aquest matí. Un, dos, tres, quatre, cinc. Fins aquí. Si passes. La naturalitat és imprescindible a l'hora d'impressionar un o una visitant. Intentar satisfer qualsevol petició que ell o ella puguin fer serà essencial per tal d'aconseguir una relació harmoniosa en el futur. No et preocupis, Sally. Si la gallina no posa cap ou, aniré al súper en compraré una donzena. I a continuació, Sally, et faré un ou ferrat. Després li posaré una miqueta d'orella. I... Paco! Paco! Què? Ja va, ja va! Un, dos, tres, quatre. Hola, tu ets? A tu, Sally. Endavant, endavant. Passa, passa, t'esperava. Fa fred. No, fa calor. Baixa, baixa, baixa. Per aquí, sisplau. Has comprat? Has comprat, sisplau. Què voldràs, Pedra? Què? No ho farà? No sé si està cap aquí, eh? Dos, tres, quatre, cinc. L'aspirant no ha de desanimar-se quan les seves previsions fallin. Els resultats arribaran si és perseverant i actua seguint les nostres directrius. Sally tornarà. Sé que tornarà. Veus algú sospitós?
no. Vull tocar-te la mà. Ai, amor meu. He esperat tant aquest moment. Ai, per què hem de patir tant d'aquesta manera? Et desitjo tant. És que em torna goja. Per mi també és un martiri. Com dius? Un martiri. Que per mi és un martiri. Havia entès martiri. Què volies, un martiri? T'estimo tant. Somio amb el moment adreçat. No, calla. Ai, t'han despullat. Ara, per favor. Ai, no m'importa el que diran. A mi... tampoc. No puc reprimir més els meus sentiments. Jo tampoc! No! No, no pot ser. Ara no ho podem fer. Tens raó. No. Però vull ser teva. I jo? Només teva, sentir les teves mans a la meva pell. Seràs meva, però hem de ser prudents. El Quim no en sap res. L'Alícia tampoc. Ai, però tens raó, hem de ser prudents. Algun dia serem lliures. I et farà l'amor sense parar, ja ho veuràs, ja. Per què no fugim junts? Calla, amor meu, no perdis el cap. És que cada nit penso en tu. Dona que més estima en aquest món. He vist algú a la meva dreta. Oh! Estàs segura? Oh, sí. He vist un home. Deuen ser ells. Merda, ens han trobat. Sí, ara què? Amaga la mà. Sí? Però quan ens tornarem a veure? D'aquí una setmana. Vols dir? No sé si pots aguantar una setmana. Si és forta. Ai, no, t'estimo. Són ells, els paparazzi! Sí, ja que... Has portat la protecció? Sí! Posa-te-la, ràpid! Ho trobo dolós, que us ho haig de dir.
Jo no esperaria més. Comencem. Per què no ho fas amb el teu marit? Ara? Faràs una escena de gelosia? D'acord, d'acord, a veure. Esteu relaxades. Mira, ets la meva millor amiga, però penso que ets una puta. I tu ets mi ignorant! Aina, has volgut venir jove per més? I ara ho espatlles tot. Per què sempre em fas el mateix? Està bé, perdó. Què has de fer? El que puguis. Aquí. Fa, no et sentis més còmode. No sé si em sabré. Intento. Comencem o no? Per mi podem començar. Començaré jo. Potser així serà més fàcil. Oh, no.
Comunica. Comunica. Ah, hola! Com diu? Sí, m'espero. Què? Ah, ja em toca. Estava distreta. Perdoni. El meu nom? Dic Sally. No, estic refredada. El meu problema és que no tinc experiència. Tinc 30 anys. Sí, jo conservo força bé, menjo verdureta i carn també de tant en tant. No m'han tingut relacions amb ningú mai, no. Què, com és la meva vida? No, jo no faig aquestes coses. Ja ho sé, que no és pecat. Què? Què diu? Que m'escalfarà, què? Bon neit. Què vull? Estrella? Ah, doncs no ho sé. Que si tinc què? Naturalment que tinc pits! Oh! Que gruller! No. No m'ho havien dit mai. No. Prefereixo que no vingui a casa meva. Em fa vergonya. I com ho sé jo que vostè no té cap malaltia, prefereixo el telèfon. Hola, diari meu. Avui he anat a casa seva. Per fi l'he conegut. Mai m'hauria imaginat que una noia com jo, tan normal i tan sensible, trobaria un home com ell. Crec que és cosa del destí, del meu karma. Al principi no sabia si respondre el seu anunci o no. Per sort ho he fet. És tan especial. I hem estat junts tota la tarda, parlant. Digui'm més coses de les d'abans. Oh! No li fa fàstic? Oh, totes li agraden. A mi també. Bé, tots no. Els grassos no. Vostè està gras? Com? Què diu? Què? Ah, està boig! Un clínex? Què? No. Jo no em toco, no. Ho he pensat de vegades, però... Ah, vostè m'ho faria. De debò. A mi. Però si no em coneix de res. Ah, només per la veu pot saber tantes coses. A veure, no el crec. De quin color tinc els ulls? Com ho ha sabut? Que em coneix? No crec que em conegui. Hi ha milions de dones en aquesta ciutat. Ah, que coneix la meva ànima. És tan original. Camina comptant les passes. En veure'l he experimentat una sensació de descontrol. Té coses tan originals. En lloc del meu nom, em diu Sally. I en comptes d'oferir-me una copa, m'ha fet un ou ferrat. Ai, nena, sembles tonta. Tota la felicitat és tan tonta. Jo no m'ho esperava, és a dir, un home com ell, tan natural en tot el que fa i el que diu. Però després del primer moment, hem parlat com si fóssim vells amics. Li he explicat tot el que sentia al seu costat. Aleshores, ens hem tocat els genolls, sense voler. He explicat què és el que m'agrada i el que no m'agrada. En fi, ja saps, hem parlat de la nostra intimitat, de nosaltres. T'he confessat tots els meus desitjos. Això sembla atrevit, eh? És com 50 sombres de Grey. T'he explicat que quan em comencen les sensacions
No les puc dominar. Em comencen per les puntes dels dits dels peus. Ai, tenia la libido tan guerrera. Li he explicat de quina manera les sensacions em pugen pels turments, els genolls. I del que em passa quan m'arriba més amunt dels genolls. S'ha posat tan nerviós quan li he parlat del punt G. Si mai escoltes aquesta cinta, estic perduda. Ho sabrà tot de mi. Li puc fer una confidència? Vaig anar a una agència matrimonial, però no va anar gens bé. I després vaig conèixer un home. Sí, però és estrany. No, no ho he fet amb ell ni amb ningú. Ja l'heu dit abans? Per un anunci. Sí, no, ha estat molt correcte. Però és estrany. Ha dit coses estranyes. Ha dit coses estranyes. No crec que ell... És més aviat tímid com jo, però estrafolari. No, jo no sóc estranya. Sóc verge, sí, això és estrany. Bueno, ja ho sé, ho he pensat de vegades, però... Però em fa vergonya. Ho penso per la nit. És que... Sóc molt romàntica. Però no, jo no ho faig. Una onada d'irresistible desig, ma... ma... Però ell feia com si se n'adonés. Caminava per la cambra, comptant les passes. Gemegava com si li manqués l'aire. Jo crec que estava excitat. M'ha preguntat diverses vegades si tenia fred. Oh, que bo. I a mi la seva actitud encara m'ha estimulat més, perquè no em puc resistir als homes que m'enyoren. Són els que més m'agraden. Hi ha hagut un moment que volia sortir comprant una dosera d'ous. Jo li he dit que en tenia prou amb els seus. Ha continuat fent veure que no m'entenia i ha parlat del meu amic. El trob tan enigmàtic. Què li passa? Vull dir, per què gemega? Ah, que em desitja? A mi? S'està tocant? No, jo no ho faig. No ho faig, no. Ja sé que no és res d'extraordinari. No crec que ell sàpiga fer de tot això que vostè diu. Quan ha obert la porta m'ha preguntat que si volia un ou ferrat per mi, que no està bé del cap. M'ha decebut. No sé per què he pensat que mai trobaré un home que... Ja m'entens? Per això l'he tocat a vostè, perquè el seu telèfon era al costat. No penso a tornar-lo a veure mai més. Mario, de debò em faria tot el que vostè diu. Glòries de amor, ojos que miren con ilusión. I si tenen aquella pell blanca i els ulls blaus, és que no m'hi puc estar.
No m'hi puc estar. Jo tampoc, però jo no els mataria. No, no, més aviat es tancaria el celler de casa. Completament sense que ningú ho sabés. Els ompliria de cadenes i argolles i els apallissaria cada nit abans de tots. Quina fantasia! Jo els mataria, t'ho asseguro. Perquè a mi el que realment em motiva, et t'ho diré, si de franca, és aquella cosa aquí de posseir-los de forma integral. Que no em quedi res per la que vingui darrere, saps? És allò de, després de la consumació, que queden inservibles. Com és, qui aquests? No. Vols més fer una cosa? Que una vegada n'hi va ir la seva ull amb tanta força que li vaig arrencar un tros de carn. Pobra criatura, cridava tant, però jo vaig disfrutar com una truja. El cul d'ara! Ai, nenes, que els culs són tan provocatius. Jo, una vegada, vaig lligar-ne un de mans i de peus amb el seu propi cinturó. Ai, hòstia, i com ho vas aconseguir? Enganyar-lo. Li vaig dir que era... Per animar una mica la cosa, ja saps? T'imagina, un nen, de 1,90 m, que encara anava a l'institut, lligat als peus del llit per una dona experimentada com jo. Tu què haguessis fet? Jo? Matar-lo! No, ja! Abans de matar-lo. Doncs mira, jo el cremaria amb la cigarreta, així, molta estona. El mossegaria fins a arrencar-li i fer-li sang. Després li faria demanant perdó molta estona. I per últim, el millor. Li faria jurar que després d'allò, ningú més. I després el mataries? Pues clar! Per mi l'amor és una cursa de braus! Nena, tu li has de dir per la policia. Senyors, vull una nena de l'orca. No ho decidim. Estem molt animades. Els artistes sempre parlant de poesia. De poesia. Què, un altre sintònic? Sí. No? No, no, de Sebastià. Sí, que tenim una prova de vestuari. No! No marxis, eh! T'has de tornar, ja. Quan agafis el meu cotxe, omple el dipòsit. Que no ho fa normalment. Ai, tu. Agafa el cotxe i espera que l'ample jo amb els meus diners. Quan l'empleno jo també són els teus diners, carinyo. Xxxt, que és diferent, eh? Saps què? Tu el que hauries de fer és buscar una feina. No és clar que t'hagi de mantenir tota la vida. Doncs el teu Pep està igual que jo. Mira, el meu Pep feia sessions de violència. I quan arribi el dels papers, ja hi trobarà molt diferent. Ho veus? La gent s'espavila. Tothom s'espavila, no és tu! Ai, nena, quan vaig descobrir que el Videll era el teu home. Encara ho sé, no, ara! Marxem ja? Sí, anem. Tu, què hi ha per sopar-li? Sushi, com a tu t'agrada. Fa bé, li deia prou. Vas a l'habitació o no, avui? Allò? Això? No, ja n'hi ha més. Vols vindre a sopar tu i el Pep aquesta nit? No, ve la meva cunyada avui. Ah, doncs demà. Ah, sí. I tu vés per Grinyo. Adéu. El mataries tu, el teu Quim? Què vols que et digui? Pues no, però bueno. I tu, et lligaries el teu Pep allà al celler amb cadenes? Jo sí, però allà seria la clau després. Mira,
tremendament avorrit. Per què? Què passa? No sé per què has vingut, doncs. Un polític té obligacions, vida meva. N'hem parlat moltes vegades. No crec que et trobessin a faltar. El senyor Canal porta un control estricte de les assistències de tots. Hi ha circuit de vídeo, hi ha càmeres per tot arreu. No m'estranya. Fa una cara de gàngster que espanta. Veia si dels de Madrid. També tenen vídeo. No, és molt pitjor. Et fan buidar les butxaques abans d'entrar en un còctel. És com si tu passessis bé ràpid. Que bo, quina gràcia. Però, que n'hi ha prou. No et passis. Aquí, però què tens avui? Què et passa? La que faltava pel duro. Mira, no siguis vulgar. Fes-te anar a la merda. Cucus, estimats meus, Joan. Oh, guapíssima. Alícia. Cada dia estàs més guapa. Què t'has fet? Quin és el teu secret? Fer l'amor cada 8 hores i els dissabtes cada 4. Amb el mateix? O continues com sempre? Jo vaig a buscar més cap! Amb qui estàs ara? Que tens algú a la teva agència matrimonial per mi? Doncs no cal. Estic amb en Canals. Que no ho sabies? Mira que bé, vas pujant. Sí, però no oblido els amics. Que no t'ho explica, en Joan? En Canals li ha donat la vicesecretaria i després de les eleccions el vol nomenar president i mai no diries gràcies a qui. Tu? Clar, per això et dic que jo no oblido els amics. Ara, quin poder. Totes les... com tu? Teniu sort. Ai, et trobo enigmàtica, nena, què et passa? En Joan no et cuida prou. A mi era esplèndid. A mi del que pot. Què tal? El que no sabia és que tu i en Canals... Si ho sap tothom, nena, t'has de posar més a la paix. I del pas, a mi aquesta mira de tristesa que tens, que fa 10 anys més vella. Et donaré un telèfon. Tens un boli? Per què fer? Per canviar-te la vida, darling. Vull que coneguis en Mario. Has sentit a parlar d'en Mario? El futbolista? No, el futbolista no es deia Mario. Va, tens un boli o no? No. A què has de dir aquest Mario? És una bèstia al llit. Un animal pur salvatge. Un autèntic expert. Hola. Ah, si vols, també et tinc per telèfon. Jo encara visito de tant en tant en Mario. Per tant, Canal mai no té temps. Bon temps, oi? En Joan tampoc té temps. Fa 4 anys que no té temps. Es passa la vida a la carretera, pobres. Va, tens un boli o no? No, no et trobo un puto boli. No en tinc cap, tu. Ja, Joan, en tindrà. Mira, no ho vols, Joan. Ja sóc aquí, encara ben fresc. Joan, tens un paper i un boli? És que el necessito. Què estàveu fent? Res. De què parlaves? Jo no m'abarco, Joan. Abarco. I de passada, pago els meus deutes amb l'Alícia. Et devia alguna cosa? Ah, una de fa molt de temps. Vaja, no ho sabia. Tens mala memòria. Sempre l'has tingut. Té ringa. Té contestador, però és millor no les missatges. Gràcies, preciosa. Què t'ha donat? Un telèfon? És un metge de dones. No pateixis. Si et fa cas de la Nisola, ja t'acompanyaré. Va, ara que tindrà el còctel. Gràcies, guapíssima. Va, que vagi molt bé. Joan. Adéu. Mira, jo ja he vist en Canals. Si vols, podem marxar. Ens en portarem les copes i el capa? No, que té càmeres, Ai, si és veritat. Però si són de plàstic! Ah, és veritat.